La Vila de Teià es volca en la tercera edició de Lletrescena 2024 i es converteix en l'epicentre de la literatura i de la seva posada en escena. Avui, per parlar d'aquest projecte, d'aquest festival, ens acompanya l'Olga Parra, coordinadora de Lletrescena. Com estàs? Benvinguda. Molt bé, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos amb aquest programa que ara m'entregaves a mans i amb aquest títol, no? Escriure o reescriure per a l'escena, no? Sí. Explica'ns una mica, per començar pel principi, què és el Lletrescena? Bé, Lletrescena és un projecte que neix a la legislatura passada de la inquietud de la regidoria de Cultura d'organitzar a Teià, digue-li com vulguis, un certamen, un festival que tingués a veure amb la literatura i els llibres i que portés alguna cosa diferent dels altres certàmens o festivals que hi ha arreu del país i que són en general molt bons, però també que tingués un fonament tradicional a Teià, pròpiament, i que no quedés desvinculat, que tingués a veure amb la vida i la tradició del poble. Clar, nosaltres, explico moltes vegades, no tenim tot temps literaris com pot ser un Espriu Arenys o un Palau Fabra Caldetes, però el que sí tenim, tot i que no és exclusiu, però sí genuí de Teià, és una llarga, més que centenària tradició de teatre amateur que pivota sobre la societat La Flor de la Palma, que al llarg de tots aquests anys, més de 100, doncs, ha desenvolupat amb diversos grups, ha portat a escena tota mena de teatre. Teatre fet per al teatre, teatre no fet per al teatre, però adaptat, teatre musical, i que actualment, justament els darrers anys, té una activitat frenètica. Per tant, el teatre està molt present a Teià i hem volgut aprofitar aquesta tradició i a partir d'aquí doncs donar format a Lletrescena. Molt bé, serà una edició que celebrarà del 14 al 17 de març, 4 dies de moltíssima activitat. Passaran moltes coses, eh? Sí, moltes. La veritat és que el dia clau, el dia que passen més coses, també per la vida que portem habitualment, setmanalment, diguem-ne, serà el dissabte. El dissabte és és on es desenvolupa justament més el tema, escriure o reescriure per a l'escena, i es fa amb el comissariat de la Perla 29, justament una companyia, al capdavant de la qual l'Oriol Brogi, com a director artístic, justament una companyia que ha portat a escena molts textos inicialment no pensats per al teatre i que, per tant, té la mà trencada en aquest fet d'adaptar textos per al teatre. Però tot això començarà també ja al voltant d'aquest tema el dijous amb la inauguració, que ja encetant o posant sobre la taula el tema, comptarem amb la Maria Barbal, comptarem amb la Magda Puyo i amb el Jordi Martínez, tots ells implicats des de les seves responsabilitats, o de les seves tasques artístiques, diguem-ne, implicats en aquest escriure o reescriure per a l'escena. I seguirem amb més activitats. Divendres, si vols, vaig explicant. Sí, explicant, sí. Doncs divendres la Biblioteca de Teià, com tantes altres biblioteques del país, estan adherides al projecte Llegir el Teatre, que coordina o que porta el TNC i les Biblioteques Públiques de Catalunya, i normalment ja hi treballen d'ofici amb aquest projecte, però coincidint amb el Lletrescena, agafem l'obra que estan treballant aquest mes, entrevistes breus a dones extraordinàries, justament, l'incorporem al Lletrescena i diguem-ne que el guarnim una mica més, de manera que, a part de la conductora, que és l'Elisenda Guiu, és la conductora habitual del grup Llegir el Teatre, doncs convidem el dramaturg, el Joan Iago, i convidem també a la Mònica Bofill, la directora. I el divendres també, després d'això, després d'aquesta activitat, tindrem el Gegant del Pi. El Gegant del Pi, que és l'obra guanyadora del Premi BBVA de Teatre d'aquest any. I aquí a Teià enceta la gira de cinc espectacles, cinc funcions, que és el guardó, diguem-ne, que atorga el Premi BBVA a l'obra guanyadora. I més coses, si vols saber. Molt bé, mira, et volia preguntar justament perquè han sortit el nom abans d'Oriol Brogi, però és un dels dos comissaris que tindrà justament aquesta edició, sí, no? Sí, de fet és l'Oriol Brogi, que és el director artístic de la Perla 29, i l'Albert Reverendo, que és el coordinador artístic i de continguts. I han treballat en aquest sentit colze a colze, partint del tema que els hi vam donar. Ells el que han fet és dibuixar tot el contingut del dissabte, proposar els ponents, proposar les lectures, proposar els actors que faran lectures de fragments, perquè
procurem en aquests dies de Lletrescena mantenir un equilibri entre la qüestió més de reflexió i coneixement i la qüestió lúdica. Uh-huh. I volem aconseguir-ho tant amb les obres de teatre amb l'obra de teatre que presentem, també presentem un espectacle familiar, com amb les propostes amateurs que presentem. I aquí és on la Palma també juga, a part de portar l'espai del teatre, i juga un gran paper, perquè plantegem itineraris dramatitzats amb racons singulars del poble. Uh-huh. I ho farem aquest any justament amb fragments de textos que la Perla en algun moment ha portat a escena, i això corre a càrrec doncs d'actors i actrius amateurs. Uh-huh. De fet, Olga, ens explicaves al principi que la intenció, més enllà de parlar de teatre de l'escena, és també trobar aquest quilòmetre zero, no?, de la població, no?, i que la gent vegi que és un dels trets característics de tot plegat, de tot el festival. Absolutament. El Lletrescena és fet a Teià, però no només per Teià, és fet a Teià i des de Teià, perquè la nostra intenció és captar públic de la comarca, per començar, i d'arreu del país. De fet, a la primera edició potser va quedar més local, la segona, que va ser l'any passat, ja vam ser capaços de treure públic de la comarca, i jo crec que aquest any la nostra intenció, si més no, és que això vagi en crescendo. De fet, una de les coses que convoquem també és una trobada de conductors d'aquest club de lectura, llegir al teatre. De manera que dissabte al matí, ja tenim tenim xifres de força gent apuntada, vindran conductors d'arreu del país, de diverses biblioteques, on posen en marxa o on tenen aquest club de Gil Teatre, i debatran i faran uns tallers. O sigui que la intenció és que és fet a Teià, per Teià, però des de Teià per a la resta del país, esclar. Per a la resta del país, i és cert que també escolta doncs les crides a la resta del país, perquè hi ha també aquest projecte Cap Butaca Buida, que també s'inclou dins d'aquest festival. Sí, això ha estat casual que les dates coincidissin. Nosaltres els anys anteriors hem procurat fer el festival al voltant del Dia Internacional del Teatre, però aquest any s'escau molt a prop de la Setmana Santa i per por de perdre públic i tenir més dificultats amb els mateixos ponents o actors que vinguessin, ho hem avançat una mica. Llavors s'ha escaigut justament amb aquest Cap Butaca Buida del dia 16. Nosaltres el dia 16 tenim programat com a espectacle professional justament l'espectacle familiar, On vas Moby Dick, a càrrec de la companyia Titelles de Lleida, del Centre Titelles de Lleida, i per tant aquest espectacle l'hem adherit al Cap Butaca Buida. Molt bé, i a més en aquest programa que ara vèiem ja ho compteu amb la participació de més de 29 personalitats, llegia diverses, amb noms molt populars, no? Sí, a part dels que t'he dit per la inauguració i pel llegir al teatre, a través de la Perla, doncs tindrem la Clara Segura, tindrem la Marcia Cisteró, el Marc Artigau, tindrem el Joan Arquer, l'Espartac Peran, la Victòria Spunsberg, la Carlota Subirós, els he de mirar perquè no me'ls sé, em fa por oblidar-me algú, i n'hi han més encara, no? Tots ells, com tu dius, noms destacats de l'escena, ja sigui des de la dramatúrgia, la direcció o la mateixa interpretació. Estem expectants i molt il·lusionats per veure què ens aporta tot això aquest any. Que bé, de fet, al final de tot, que a vegades aquests agraïments passen molt per alt, però és cert que hi ha moltes entitats, institucions que hi participen per poder dur a terme aquest programa tan extens, no? Sí, de fet, això és un projecte de poble. El primer que s'ho ha de creure, lògicament, és el govern municipal, i hem tingut la sort que, tot i el canvi de legislatura, l'actual regidor de Cultura, que és el Marià Espert, ha volgut entomar el projecte, tirar-lo endavant, ho ha presentat com a projecte del govern, vol dir que el govern municipal també ha estat d'acord, i a mi m'ha encarregat, diguem-ne que suposo que per l'experiència prèvia, pel bagatge que portava i perquè sempre està bé que et puguin ajudar, doncs m'ha encarregat la coordinació. Però això s'ha d'entendre que és un projecte de poble, i sobretot aquí també de poble en el sentit d'aquesta entitat sobre la que pivota el teatre, que és la societat La Flor de la Palma. Però hi ha molta més gent implicada aquí, perquè, per exemple, pels itineraris tenim tot un conjunt de voluntaris que fan de guies en els itineraris, que fan d'intèrprets en els itineraris, i després hi ha altres, lògicament, a part dels treballadors de la regidoria de Cultura, sobretot amb la tècnica de Cultura, la Maria Federico, que ens ajuda, que és el cap visible, altres departaments o altres regidories
han de confluir. Sense elles no podem tirar-ho endavant. Necessitem la comunicació, que ens ajuda molt, necessitem els serveis de manteniment, la policia local, que ens ordenarà el poble quan hi hagi moviment. És dir, que sí, que és una... La idea és que sigui un projecte transversal. Molt bé, doncs quedem emplaçats aquest 14 de març en aquest inici de Lletra Escena, en aquesta tercera edició. Moltes gràcies, Olga, per acompanyar-nos avui a l'Ona Maresma, per avançar-nos algunes de les coses que passaran. Molt bé. Fins la propera. A vosaltres, moltes gràcies.